Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Els treballadors i treballadores de l'empresa Logistic Pharma amb seu a Sant Andreu de la Barca estan de vaga. L'empresa els va comunicar que, alegant la pèrdua de l'únic client que tenien i que feia ús del magatzem logístic ubicat a la nostra ciutat, s'havia decidit per part de l'empresa el trasllat de la totalitat de la plantilla. Y entonces nos comunican que nos trasladan al centro de Piera. Deixant clar per part dels treballadors i treballadores que no es neguen al trasllat, però sí demanen compensacions. No, no, si nosotros queremos trabajar. La primera. Queremos la hora que marca el convenio, que es una hora de, bueno, el tiempo invertido, que desde San Andrés son 30 minutos de subida y 30 minutos de bajada. Una segona compensació. Queremos una mejora econòmica per el gasto que vamos a hacer de gasolina. L'empresa tan sols ofereix, i depenent del lloc de residència del treballador, una compensació màxima de 150 euros mensuals. 150 euros serían los más afectados, que serían los de San Andrés o más allá de San Andrés. Todo lo que se acercara a Piera iría bajando. Així mateix cal recordar dos dades, que de la trentena de treballadors i treballadores de la nau de Sant Andreu de la Barca, el 90% són dones i el 50% en l'actualitat estan duent a terme una jornada laboral reduïda. Muchas mujeres trabajadoras aquí con reducción de jornada y claro, a esas personas que hacen 5 o 6 horas, ese desembolso es importante. Ara mateix la situació està... Sí, hay negociación, pero bueno, está bastante parada, pero nosotros lo llevamos por abogados y es como un tira y afloja en el que ellos no ceden nada. En total dels 30 treballadors i treballadores de Logistic Pharma, una dotzena són veïns de la nostra ciutat. El cost diari que suposa per cada treballador i treballadora... Pues sobre unos 75 euros. I ja porten 10 dies de vaga. A l'hora de tancar aquesta notícia ha estat impossible contactar amb l'empresa per conèixer la seva versió. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.